amb el suport de l'Associació Catalana de Municipis. La força del municipalisme. El jaciment de l'esquerda de Roda de Ter ha estat el centre d'una nova troballa que el fa encara més important arqueològicament. Santa Eugènia viu una festa major encara marcada per la pandèmia, però amb moltíssimes activitats amb bona participació. Els ciutadans de Malla ja disposen d'una nova àrea de residus d'emergència per poder llançar la seva brossa en cas que no ho puguin fer amb el porta a porta habitual. El Campionat Mundial de Trial de la Unió Ciclista Internacional ha passat per Vic aquest cap de setmana i ha deixat al seu pas dos títols mundials per al biguetà Martí Riera i un tercer lloc per al viladreuenc Eloi Palau. La descoberta d'un nou tram de muralla ibèrica marca la 45a campanya d'excavacions de l'esquerda de Roda de Ter. Es tracta de la part interna de la muralla que està situada a la zona oest del poblat i han pogut constatar que fa fins a 5 metres d'amplada. Per ara, la feina és en retirar tot el material d'enderroc que la cobreix. La cara interna de la muralla està molt feta malbé perquè al damunt, quan aquesta muralla es va enderrocar, al damunt això es va fer servir com a camp de sitges i com a pedrera per fer la muralla visigòtica que és exterior. De manera que aquesta línia de la muralla queda molt difosa. Hem trobat un espai on es veu ben bé la línia de la muralla que podrem ajuntar amb altres fragments que tenim de la línia de la muralla més avall, que ens fa que la muralla tingui pràcticament 5 metres d'amplada. En la mateixa part també s'ha avançat en l'excavació de la casa número 3, on l'any passat ja s'hi va descobrir una llar de foc central molt ben delimitada. A més, aquest any, amb l'ajuda d'experts, s'ha constatat un nivell més antic. Encara no s'ha pogut trobar l'entrada principal de la casa, però sí que s'han descobert restes de ceràmica i retalls del voltant del segle II abans de Crist. Aquest any han vingut uns experts a datar i estudiar la llar de foc central per fer-la participar d'un conjunt, d'un projecte general a nivell de tot el món ibèric català, i allà ens vam adonar que sota hi havia un altre nivell d'ocupació i ara estem estudiant el segon paviment. Per tant, tenim més elements sobre la muralla ibèrica, tenim més elements sobre el camp de Sitges visigòtic o carolíngia i tenim, sobretot, una estructura domèstica molt delicada, feta tot amb terra, etc., amb una llar de foc central, etc., que tenim aquí a l'àrea ibèrica. I aquests serien els tres grans punts que tenim en aquest moment. Pel que fa a la part medieval, s'ha descobert un espai utilitzat com a magatzem que es va cremar i on han recuperat restes de ceràmiques i peces de ferro, com per exemple claus. I bàsicament el que ens ha sortit és una estructura que inicialment ens pensàvem que era una casa, una zona d'habitatge, però a mesura que hem anat excavant hem pogut constatar doncs, que era una estructura, una casa que s'havia destruït, s'havia enderrocat, s'havia cremat, i això ha permès la conservació de molts elements, per exemple, restes de carbó i de fusta. A part, ens ha sortit molts metalls i unes peces ceràmiques, que les veureu després, que ens evidencien que no es tractava d'una llar, d'una casa, sinó d'una estructura d'emmagatzematge o de producció. La destrucció definitiva es produeix al segle XIV. Ells han dit que han trobat, tot sembla que el segle XIV acaba tot, a més ho tenim també testimoniat amb documentació escrita. A la campanya hi han treballat una quinzena de persones, un nombre més reduït a causa de la pandèmia. El jaciment fa unes 12 hectàrees i s'han localitzat restes d'una trentena d'habitatges, entre cases, un graner i una possible taverna. Santa Eugènia de Berga ha viscut aquest cap de setmana el gran gruix de les activitats de la Festa Major. Tot i la Covid-19 i alguna amenaça de pluja, la majoria dels actes que hi havia previstos s'han pogut celebrar igualment. És el cas de la Santa Birra organitzada pel FEMCEP, el Consell de Joventut del Poble. Un acte multitudinari que se celebrava als carrers del poble i que va passar a fer-se en format estàtic. Paral·lelament, qui s'hi va sortir al carrer va ser la Rua del Carnassep, tot i que ho va fer en una situació absolutament desconeguda.
La carrossa, sense acompanyament, es va passejar pels carrers del centre de la vila i va tornar a la zona esportiva, on va acabar la festa amb un sopar popular. Durant aquesta rua estranya, els veïns de Santa Eugènia van haver de mirar passar el carnaval des de casa, des del balcó, o al carrer amb les màximes separacions i sense seguir la carrossa. Els gegants tampoc van faltar a la festa. Aquest any Santa Eugènia va dividir els actes entre la zona esportiva i la plaça Major, però els gegants van ballar a l'espai històric del centre del poble. Feia un any que no podíem sortir i els gegants ja estaven com una mica adormits i els hem pogut fer ballar i hi ha hagut molta gent. I la gent ha disfrutat molt, la gent esperava aquests moments, de l'any de la pandèmia, doncs tenia moltes ganes. En aquest espai també s'hi van fer concerts i activitats pels més petits, com la de dibuixar i pintar la Festa Major, que va desencadenar la creativitat dels més menuts de la casa. El fi de festa de Santa Eugènia de Berga també té un toc cultural. És l'obra La visita que no va trucar al timbre, que tindrà només dues representacions, dilluns al vespre i diumenge vinent. Això sí, qui no la pugui veure presencialment la podrà recuperar de manera íntegra a Canal Taronja Televisió. Malla ja disposa de nova àrea d'emergència de residus. Ha obert aquest mateix dilluns amb els primers usuaris que s'hi han apropat. Es tracta d'una àrea que podran fer servir tres cops per setmana aquells habitatges que no tenen servei de recollida d'escombraries, de matèria orgànica o que hagin de dipositar només bolquers. En aquest sentit, des de la Regidoria de Medi Ambient de Malla i la Mancomunitat La Plana recalquen que el sistema de recollida és el porta a porta i s'ha de respectar i que la nova àrea és per casos puntuals i justificats. Aquest matí s'acabaven de traslladar els contenidors de l'antiga àrea a la nova. S'hi podrà llançar matèria orgànica, reciclables i rebuig. A l'exterior hi ha els de vidre, oli, roba i càpsules de cafè. Està prohibit dipositar-hi voluminosos, restes vegetals, residus especials, ramaders o agrícoles. Per a poder-hi accedir, cal descarregar l'aplicació Comtainer i donar-se d'alta amb un nom d'usuari i contrasenya. Un cop iniciada la sessió, es pot obrir la porta des de l'aplicació i, un cop dins, seleccionar quins residus esteu dipositant. Vic ha acollit aquest cap de setmana als campionats del món de trial, una prova que ha significat grans èxits pels esportistes de casa nostra. Ja a la jornada de dijous, la inaugural, Martí Riera va proclamar-se campió del món per equips, formant part d'una selecció espanyola amb grans noms com Vera Barón, que va proclamar-se campiona en categoria femenina individual, i el madrileny Borja Conejos, que va proclamar-se campió en categoria masculí 20 polzades, per davant d'Alejandro Montalvo i el també osonenc Eloi Palau. La competició, doncs, començava de manera immillorable per Martí Riera, que encara competeix en categoria júnior. Entitats que fan bona feina, com el Jofré Vica TV, com el Trial Esport, on hi han de tenir les infraestructures. Per tant, avui ens trobem una infraestructura que és nova, que té 5 zones més noves perquè és on es realitzaran el campionat del món de trial, però que això quedarà per la ciutat, això quedarà perquè la gent pugui venir a fer turisme en el món de trial, però sobretot perquè la ciutat també faci aquest pas endavant en el món de la bicicleta, amb carrils bici, amb espais per la bicicleta segurs, i per tant, és el que dèiem, no? Una ciutat més saludable i més esportiva. Divendres i dissabte es va celebrar la semifinal i diumenge les finals individuals, unes proves duríssimes en una zona nova al Mas Vigues de Vic. En categoria femenina, Vera Barón no va fallar. En masculina, 20 polzades, el representant osonenc Eloi Palau va pujar al tercer calaix del podi amb 200 punts, només 30 per sota d'Alejandro Montalvo i 40 per darrere de Borja Conejos. La gran alegria per la comarca d'Osona i també per Vic, organitzadora d'aquestes finals, va ser la cursa del biguetà Martí Riera, que va proclamar-se campió del món júnior amb 280 punts, una marca bestial i que el va deixar a 80 punts del segon classificat. Tenir gent del club, gent osonenca, gent catalana que competeix al més alt nivell, és per ressaltar, no? Jo ho dic sempre, els esportistes catalans són referents en molts esports de tot el món. Per tant, poder-los tenir aquí a casa, a Vic,
de l'esport que després poden ensenyar als nostres nens de la ciutat és el màxim que podem tenir, no? Per tant, com a regidor d'esports i com a ciutat, el que hem de fer usar és les màximes facilitats, sent conscients d'on podem arribar. L'organització va ser un èxit i des de l'Ajuntament de Vic, Luci i Trialsport van assegurar que aquest cap de setmana s'ha vist un gran espectacle i que ha situat la zona de trial del Mas de Bigues al capdavant del món del bicitrial. Amb el suport de l'Associació Catalana de Municipis, la força del municipalisme.